és que tenen raó, vostè ho ha vist això? És que mira això, tio, és que no... Que és el meu fill, Molt templat, li sembla a la mare, Avui recordarem les paraulotes dels nostres iaios a Borriana, aguantarem una pluja d'insults amb un àrbitre a cullera i a Sagunt xerrarem amb una xurra que és tot un artista. Així que prepareu paper i boli que comença Trau la llengua! Diuen que els valencians sempre tenim el cagar a punt, però no malpenseu que això són coses de la llengua. Per exemple, quan dos germans s'assemblen molt, diem que són cagadets. Així teniu una mostra d'expressions i frases fetes d'ixes que t'ixen de dins. Cagar-se de por. Pixar-se de riure. Agarrar un pet. Ser un cagarrita. Pisar colònia. Soc de pixar roglets. Ja l'han cagat, llauraor. Ser colimerda. Consimitjar esperes i les cagares senceres. De tots és coneguda la dita. Eres més mal parlat que un carreter. I és que haver-se d'adreçar a una haca no sempre resulta fàcil. Ara sabrem qui és més animal, el cavall o l'amo. Tenen mala fama els carreters de parlar malament. Ixa fama d'on els ve, els carreters? Perquè la gent era molt més tosca que som ara, no? Més tosca? Claro, més brutos, en una Clar. paraula, no? I és que estàvem breguejant molt tot el dia des de... Breguejaven? Breguejaven. Però entre vostès, entre els carreters, amb els breguejar animals... Per buscar la faena, per anar a treballar. Breguejar és buscar-se la vida, no? Claro, s'alçaven a les 4 del matí per aparellar i, bueno... Això li dona mal geni qualsevol, no? Pues claro, treballar molt, menjar-lo justet i descansar poquiu. Manuel, vostè és net, no? Net d'un carreter. Net d'un carreter. I vostè se'n recorda com parlava el seu avi? Bueno, Quin es deia? pues ya me caguen tots els diables, el perrero este no va, el delinqüent este. El delinqüent li deia? Sí. I vostès ara a quins llocs van? Anem a romeries, cabalgates de moros i cabalgates de... Clar, i ahí no poden malparlar, ahí no poden dir barbaritats. Barbaritat deriva del terme bàrbar i prové del grec bàrbaros, que vol dir estranger. D'ací va passar al llatí, i els romans, que no en tenien prou amb el significat de foraster, quan parlaven d'un bàrbarus, li donaven l'accepció de salvatge. Avui dia, dir-li salvatge a un estranger sí que és una barbaritat, no creieu? Total, que jo li dono la raó a Astèrix. Estan bojos estos romans. I quin és l'animal que més fa vostè que s'emprenyi amb ell? Sobretot el de Vares i el pericón, el que va davant, que és el que va obrint camí. El pericón? Pericón, sí. I vostè l'insulta en quan en quan? Vull dir, li diu alguna paraulota al cavall? Estos no, són molt nobles. No se mereixen que es peguen. Pots deixar-lo ahí el temps que vulguis. Hi ha altres animals que igual la paraulota l'entenen, no? Sí, però la paraulota la entenen perquè lleves la verga en la mà. I quan tu li dius la paraulota darrere, li soltes en la verga i entonces l'entén. Quan es agarrem, diguem, de la ganaderia o d'on vinguen, es diuen que són serreros. Serreros? Que està serrero és que no se li ha posat mai un aparell. I això és el que diuen quan diuen d'algú que està serril, serà d'això? Sí, és això. Que no fa cas, que no... Sí, està serril. Està serril. Està serril. Vostè, quan està per ahí, quina és la paraulota més forta que ha sentit mai? Pregonar sobretot. Pregonar Sobretot els mules normalment són molt pregonars, perquè si són romes, són coseres, peguen mossos, arpaes... Una volta aparellar i clavar en vares, pot estar treballant tot el dia que no es cansa perquè estan dient que estan un poc mal del cap. Està donant un poc de faena, no? Sí, pareix que està un poc torbat. Està torbat. Està torbat. Qui curro. Xiu, pregonau. Quan ja no li fa cas un dia que no hi ha manera, li donen ganes d'enviar-lo a algun lloc, no? Pues sí. On el sol enviar? Pa allà de l'infern. L'envia a pastar fang. A fregir ous. A cagar a la via. A prendre per sac. A la porra. A fer-se el moño. I vés-te'n a fer punyetes. Carro i acabats al cap. Quina és la cosa més forta que ha sentit vostè mai dir a un carreter? Jo, si és molt forta, ficaré un pip d'això. I si ve que és passable, ho deixarem. No, pues me caguen la mà, pille la gran y pegarle una garrotada y los animales no me entienden. Que els quirdes ho venen i ja està. Jo espero que la gent sàpiga llegir llavis, perquè ha sigut tot un pipipi, Sí. Ha sigut tot un pipipi. Però sí? Però amb buiguer, això és el pujaor del carro. Ah, molt bé, pujaor. Curro! Espera, caga! Ja està entrant la malalla del carreter. Perdó.
És que en duc dur per l'emoció. Anem a casa, que es fa de nit i vull dormir. Ir cantant fa tururú i per tot és mal rebut. Tururú? Justin Bieber. De Justin Bieber. Baby. El tururú que no es una trompeta. Una flauta. Una gallina. La llengua. La llengua. Yo ya sé qué es el pet. Un pet faicina. Se copió. Les paraulotes, com la roba, passen de moda i s'acaben oblidant. I si no, ara ho veureu. Adegot! Xamarrusquer! Bolxacotes! Ho veieu? Ni cas. Clar, com que són insults medievals, no els entenen i com si s'haguera dit bonicos de cara. Anem a recollir un muntó de paraules. Els valencians som malparlats de collons? Jo crec que sí. Molt més en privat que en públic, perquè diguem que l'educació i l'escolarització ha fet que molta gent corregisca el seu lèxic, però fins i tot els que en públic no pronuncien paraulotes ni mots de malsonants, etc., en privat els acostumen a usar. Per això, què és? Per el que deies tu de la falta d'escolarització, pel caràcter mediterrani temperamental... El caràcter extrovertit dels valencians, el caràcter festiu, el caràcter escarotat, fa que les persones siguin molt expressives i molt obertes. Tu tens alguna paraula que t'estimes més a l'hora d'insultar? Quan vull referir-me a una persona que te fa creure que els burros volen, que te vol prendre el pèl, en fi, que t'enganya, que t'extorsiona, que diu barbaritats, etc., l'insult és merdalull. Merdalull? Merdalull. Eres un merdalull. Eres un merdalull. Eres un merdalull, m'agrada dir-ho, eres un merdalull. Ser un deshonrat. Sompo. Cachoches. Careta! Es un trompellot. Barsagues. Un peñora. Trapatroles. Eres un picaflor. Pot ser un cagamandurrió. Hi ha una manera diferent d'insultar a un home i a una dona, no? Ser gata, ser escòfia. Una escòfia. Escòfia, bueno, en realitat escòfia se pren de la paraula còfia, que és la còfia, i escòfia pues, és estar un poc ahí incrèdula perquè les criadetes entraven de molt menudes en les cases. Hi ha un home que és el pitjor que se li pot dir. Si a un se li diu lladre, feló, traïdor, és a dir, aquestes són les paraules greus. I dins dels nostres insults hi ha cap que siga importat? Ne tenim històrics que venen de diferents episodis de la nostra història. Per exemple, el de Cafre. Cafre. Cafre prové de l'àrab kafir i vol dir infidel, però no per posar les banyes a la parella, sinó perquè dins de l'islam els cafres són els que no professen la religió musulmana. Després, els europeus adoptaren la paraula per a referir-se als bantus sud-orientals i, despectivament, la utilitzaren per a insultar les persones molt brutotes. Vaja, és que són més bastos que el paper d'estrassa, que millor ho diem així i no ofenem ningú. I la de baralles que s'han evitat gràcies a l'insult? Perquè de vegades vas amb el cotxe, algú fa alguna estracanada, li dius un improperi i ja com que el desfogues, no? Si no pogués insultar, igual la cosa aniria a majors, no? Jo crec que sí, però mira, si vosaltres poguereu fer en el vostre programa, demanar-li a la gent que siga prolixa en els insults per a que l'altre se desconcerte. Si tu vas en el cotxe i li dius a l'altre, pallasso! L'altre te contesta immediatament, son of a bitch, saps? O te fan el dit aixina, és a dir, que avui tot tendeix a reduir-se a la mínima expressió. Clar. Però si tu vas en el cotxe, te fan una malifeta greu i No m'ho obres... digues. Merdalull! No, això te la guardes per quan estàs baix del cotxe. La redona ja parat, no? Ronso, llardós, acabacases, llapissera, monyaco. Calendari. A la quinta diu, este home no està ben vaig que me pegarà. Jo vull ficar-te en un compromís. A veure quants insults eres capaç de mullar a la càmera sense mirar la xulleta. Però hauries de fer una cosa per mi, posar-me un retrato d'algú ahí que me motivara. Imagina-te'l. Llaga, tronat, mandrós, brut, ruc, ase, polleguera, baldraga, finicat. Vols més? No, molt bé, ja l'has deixat al pobre home ja ensorrat, eh? Són paraules prohibides per a un lèxic molt finolis. Vicent, ara estem amb dos xics que tu coneixes, el Mohamed i l'Aline, del Marroc,
i de Romania. T'ha costat molt aprendre el valencià o entendre... La veritat, no m'ha costat. Valencià fàcil, no? Fàcil, i m'agrada parlar bé. Tenim que intentar una miqueta avant, poquet a poquet, i a veure si llegarem al màxim. I tu, Alim, quan temps portes? Jo vaig vindre així en 2001, i primer el que vaig aprendre va ser el castellà, i després, per circumstàncies del treball, en els meus companys vaig aprendre el valencià. N'hi ha un tòpic que diuen que el primer que s'ensenya d'una altra llengua és a insultar. Això és veritat? Això és veritat. Sí que és. El primer contacte amb el valencià són els insults? Així no és, eh? Sí? A veure, per exemple, quina és la primera cosa que sentires? El primer insult que aprengueres? La mare que t'ha parit. Quin és el so en valencià que més li costa al foraster? Jo crec que a tots la ella. A veure, alguna paraula... Collons, no? Per exemple, collons. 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 Recollons. Recollons. Recollons, millor. Li va millor els recollons que el collons, em pensa. I en romanès? Llengua. Llengua, molt bé, no? Llengua. Meís me costa una miqueta, però meís, crec. N'aprenem nosaltres alguna en... Xejra, vete a cagar. M'heu a fer la mà un poc, no? Xejra. Xejra. Si vas a la... De l'horta, els valencians no només en collim delicioses verdures i hortalisses, també collim arrobes de paraulotes ben divertides. Porta figues i amber... L'última? Molt bé. Si és que tenen fama, no, les verduleres de verduleres, no, de malparlades, no? Sí, un poquet. Sí, però això encara és veritat o ja no? Jo soc aixina. Sí? És malparlada, ella? Mare de Déu! Sí, perquè quines coses diu? Quina barbaritat. Barbaritat. A voltes mos agravia, però tornem. Voltes els albercocs. Estic de fil de vin, però de fil de vin. Dolços con la mel. Ja, amb vostera. Ja n'hi ha figues? Ai, figa, tu sí que estàs figa. Figues encara no han començat, tinc les figues seques. I així els òrgans genitals femenins parlen clar, no? Quins noms reben així a Cocentaina, com li digueu? La figa és un. I la clochineta. La clochineta. Claro. La poma. La bacora. La bacora i la figa és, a més, el mateix, no? La figa és el mateix. La bresquilla han dit també per allà. L'embresquilla. I el de... A veure, les dues senyors allà al fons, que tenen cara d'espavilades. I això dels homes com li diuen, així? Busquem-meu. Lo de homes es diu la fava. El plàtano. El nap. Està més pansit que jo ja. La fava ja sabem que a Cocentaina es menja, però a banda també se li pot dir a algú estar, com diu? Fava. Estar fava, no? Estar fava. Estar por atontat. Atontat. Per insultar algú també se pot gastar el nom d'una... Per exemple, dir-li a algú que és un dàtil, no? Sí, un dàtil. Ser un dàtil. O un carabassa. Un carabassa. O un bleda. Un bleda. Sí. O un amficòs, estar amficòs. Estar en ficòs? També, Amficòs és això que es fica en la... Amficòs és com si fuera un cogombre, però és un cogombre, que es fica en la samorra, no? En la samorra, en l'ensalà. Quan s'és un amficòs, que digueu així? Quan eres un burro, un paleto, estar amficòs. Estar amficòs. Estar amficòs, o atontat. Això, a més, així no li digueu ni pebrot, ni pebre, ni pimentó. És una bajoca. Si a Cocentaina i pobles del voltant com Alcoi, a banda d'un insult, una bajoca és esta hortalissa que allí preparen farcida, resulta que una miqueta més amunt, a Ontinyent, va i es diu pimentó. A Torís i a l'Alcúdia li diuen pemintó. A pobles com Elx o Betxí li diuen pebrera. A Monòver la fan en masculí anomenant-la pebrerot. I al Real de Gandia la bategen amb el nom de pebre. I compte quan agafeu un bon pimentó, no sigueu bajoques que acabareu amb el nas fet una pebrera. Però sí, a la bajoca també pot ser un estat d'ànim, no? Sí. Com és això? Pues potser li dius a una persona, xica, què templa? I es fa roja. I diu, mira, t'has fet com una bajoca. O sigui, que pujar-li els colors de vergonya, no? Exacte, m'has entès i ja està. I quan algú s'emprenya... La castanya torta. La castanya torta. Tenir la castanya torta. Pareixes el Jolibert. Que pareix el Jolibert. Sempre per mig. Això diu algú quan està sempre a tots els llocs, no? Ja sabem que les verdures, les fruites, les hortalisses s'utilitzen molt en expressions, per exemple, per insultar. Així també, amb expressions amb noms d'animals també, no? És un gat, quan agarren molt bé. És un gat. Ser un gat què és? Ser un espavilat? Un espavilat. Un espavilat. Mira quin gat. Eres un gos. Rata. Este es un porc. Eres una sangonera. Mala zorra. Borinot. Està com una cabra. Ser un paparra. Estar apardalat. Ser un polp. Eres un burro.
Molt bé, Mari Carme, molt de gust, Moltes gràcies també a vostès, I ja que estic així, mira... Que m'agrada molt, Ai, moltes gràcies. Estic de benit. Sí. Em pujaran els colors, em ficaré roig com una tomaca. Posarà roig com una tomaca i verd com una sisam. Els ossos dels ossos són més grossos que els ossos dels gossos. Els ossos dels gossos... Ai. Què més? Els ossos dels... Espera otra volta, que això me fa lenta. Els ossos dels gossos són més grossos que els ossos dels gossos. Ai. No em puc aclarir jo. Els ossos dels gossos, que són més grossos que els ossos dels gossos. No. Els ossos dels ossos són més grossos que els ossos dels gossos. Unfla el valor, que l'unfleta tia que té bon braco. Hi ha professions que són d'autèntic risc, i no parle dels miners o dels domadors de lleons. Parle dels àrbitres de futbol. Ells, de paraulotes, n'han sentit tantes com per fer un diccionari. Vosaltres quan xiulàveu vos insultàvem molt o què? Quan estàs al mig del camp no te dones compte. Però normalment... Quan llegis el diari després sí, no? Abans hi havia hasta corresponsals de premsa que te tiraven hasta en la càmera en el cap. Quines són les coses que més se solen dir? En nacional volen dir més de burro o gràcia, abans o fill de mare. Però ara la gent és més educada o què? Jo crec que ara està entre pit i mal de mort, solen dir. Però ja... Encara n'hi ha més educació que ara. Espai ahí, espai ahí. Ui! Què t'ha dit alguna volta tu un jugador? A mi dime cabró i et queda molt camp. Directament. I quan està, que a voltes, jo estic veient un partit a la tele, no? I veus que ha passat una jugada fosca, alguna cosa, veus que s'acosten ahí, què vos diuen ahí? Quines coses diuen? No ha segut, és mentira, ha segut... El suor sempre volen enganyar-los. Si es posa favorit, molt millor. Ells van sempre al favor d'ells. Van apretant-te. Van apretant-te. A veure si de fluixet. O sigui, que sí que n'hi ha algun jugador que... A lo millor li ha una falta i ja t'ha dit, però tu estàs idiota i no has tingut més remei que expulsar-lo. La paraula idiota prové del grec idiotés i es podria traduir per home del carrer, plebeu, particular. Després el seu significat va evolucionar i idiota va passar a designar aquella persona a qui no interessava la política. Avui dia idiota és un insult i fa referència a una persona poc intel·ligent. El cas és que sembla que si no t'interessa la política eres idiota i si t'interessa pots acabar mig idiota. Així que com quedem? Com idiotes. Això són listos i saben a quin àrbit té més tolerància o menys tolerància. Jo he tingut partits d'arbitrar a Stoikov i en canvi Stoikov de mi s'ha portat fenomenal. Un tio de puta mare. Stoikov tenia fama de... Molt de caràcter. Però Stoikov jo el veia des de casa a la tele i li llegies els llavis que dia. Però com era amic de Pene, i Pene era molt amic meu, tot el partit perfecte. A mi hi ha una cosa, més enllà de l'insult, una cosa que a volta jo no sé si realment és fortuït, ho necessiten o per què ho fan, que és quan... de suoses perquè són molt gorrinos, que tenen un gargall a terra o inclusiu per la cara també, de suor, Això és expulsió, Un gargall és expulsió. Ho diu el codi del futbol. Gargall, expulsió. I si és dins de l'àrea, penalti. I expulsió. Un gargall dins de l'àrea. Se considera agressió. És una agressió. Mira. Aquí estan dient, a l'àrbitre ara estan dient-li, no? Estan apretant. Estan apretant ara, Ara estan dient-li ara, hi ha una cosa per ahí. Ara l'apreten un poquet, per veure si s'acollona. Però pot passar també que igual, alguna volta, dic que haurà passat el cas, estar a casa i veure la repetició d'una jugada i dir, ostres... Me cague la Marcelena. Em cague en la sombra del dimoni. Me cague en la Marsala. Me cague en Denia. Me cague en la sota de Basto. Me cague en l'ou. Me cague en la teua sombra. Me cague en la Habana Negra. Me cague en Ceuta. Me cague en la mare del Tano. Vos ha passat el cas de que es posa tot l'estadi al mateix temps a dir-vos una cosa? Que es sincronitza la gent fins a un punt de... Sol passar, però ara menys. Abans sí que passava. Me passa en un Betis Màlaga me passa això. Tota la gent xillada. Què et dient tots? Què et dient tots? Dient de tot, no? Però dient alguna que la repetien, però en repetien alguna... Des de burro per cada dalt, En la televisió per a xiquets no es diuen paraulotes. Tòfel, dàtil, melana. N'he dit o no n'he dit? Che Doraemon, a què has vingut així? Ajudar-te a presentar un reportatge, salsitxa. Molt bé, perquè precisament anem a parlar de paraulotes de xiquets amb dobladors de dibuixos animats. No només es diuen dobladors, soca. Mira, Doraemon, per què no te'n vas amb Novita, i em deixes a mi fer la meva feina? Tenca, guillat, chorizo. Mira, Doraemon, saps què et diu, bonico?
que m'agrada més Bola de Drac. Vosaltres sou dobladors, no? Està ben dit, dobladors? Sí, col·loquialment sí. Actors de doblatge. Actors de doblatge. Un puntet més de categoria, però no. Quins personatges heu doblat? Normalment a John Malkovich en valencià i a Kevin Bacon, així com a personatges coneguts. Sí. Jo al Joaquin Phoenix, al Jude Law, a Richard Gere, o sigui, al Russell Crowe. Va, la primera veu que fes, la del gos. La del gos, la del gos. La del gos. Va, molt lladruc. I com sona Suneo? No sigues borinot! Com sona Suneo en japonès? L'has sentit? Sí, colpejadet. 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 Però jo crec que te deixa molt més marge de creativitat a l'hora d'inventar un personatge. Quan estàs doblant un actor de carn i os, clar, estàs molt més limitat. Ell t'està marcant, tu li has de prestar el canal teu, però amb un dibuix animat... Les emocions són diferents. Clar. Te marca el camí. El to i el codi també és diferent, no pots doblar igual una pel·lícula, un llargmetratge que... Són més divertits els dibuixos. Clar. Gossos, dibuixos animats, robots, extraterrestres... Gegants. Porno, també. No entrem en detalls ja, que això... Això és tabú, eh? Això és tabú. La paraula tabú prové de l'anglès tabú i este de tapu, paraula d'un arxipèlag de la Polinèsia que ens va portar cap ací el capità James Cook i que vol dir prohibit. Actualment, les paraules tabú són aquelles que alguns consideren de mal gust, cruels o vulgars que intentem no dir. I què fem per evitar aquestes paraules? Usem eufemismes, és a dir, en compte de diem caca o en compte de diem titoleta. Ja estem una altra vegada amb els pi. Què no vos heu adonat que dos pi seguits fan pi? Mira que són porcs. Quines són les paraulotes que dieu així? Borinot. Fava. Trompellot. Me cachi. Me cason. Collinses. Botons. Collita. Me cachus. Collins. Va, anem a doblar alguna cosa. Una cosa de dibuixets. Ara te buscarem un personatge. Va, feu-ne una, jo em fixe i després... Observes. No fer un take, ara. Va fer un take. Ser pirata li ha reportat a vostè moltes satisfaccions últimament? Sí, però no puc contar-ho. Tot va començar quan... tu! Tanca la boca, borinot! Capità! Això és un take. És un take. Va, doblem o què? Vinga, va. Tira't al rollo. Ritot! Tu has d'esperar la imatge? Torne. Ritot, xalupa! Ha fet una donació! El Pol Pudent! Ha fet una donació! De sogra, ja ha tornat. Ha passat unes bones vacances. Està lucil? Bueno, demà la sessió la comences a les 8 i acabaràs a les 2:30. I la jefe, a les 8 del matí la veu la tindré un poc... Vamos, en gargalls i tot. Si vens en el cotxe, doncs vas fent els teus... Els insults en valencià pareix que no ofenen. No ofenen. Claro. La gent no és valenciana, és valencianota. Claro. Si insultem quan ens veiem pel carrer, si fa temps que no ens veiem... Sobretot amics i en familiars i coneguts se saluden dient fill de pip. Jo tampoc crec que siguem tan mal parlats. O tampoc se donen compte. Rol i Amparo són de Rafael Bunyol, a l'Horta Nord. Els parlants de l'Horta i de les altres comarques de la província de València tendixen a canviar el pronom col·loquial mos per ser, és a dir, diuen s'insultem en lloc de mos insultem. Però nosaltres no diguem mai, com us diuen les mares. No digueu pecats. Pecats, sobretot pecats. I nosaltres se n'anàvem... I no feien ni cas. No fèiem ni cas i corríem perquè no ens pegava l'espardenya. Sí. Al Port de Sagunt va arribar gent de tota Espanya per a treballar als Arts Forts. Aquells immigrants que parlaven castellà se'ls coneixia com a xurros. Avui coneixerem a una filla d'aquests xurros, una xurra que coneixereu de seguida. I així s'acaba la història de la xurra i el soldat. Molta gent ja t'haurà conegut, actriu de teatre, de cine, en la tele t'hem vist molt. El que no sabia jo és que tu eres xurra. Soc xurra. Eres xurra. Soc superxurra. Jo sempre t'he sentit parlar valencià i dic, aquesta xica és d'ací de la terreta. Sí, no te ho he veia jo colat. accent, perquè això moltes voltes es nota. No, jo sóc de León, jo vaig néixer a León. I quan tenia un any d'edat, la meva família es va traslladar ací per a treballar a la fàbrica. Clar, l'excusa va ser, vau emigrar ací Vam per el emigrar. tema de ton pare per la Sí. feina, no? I suposa que este lloc ara te'l portarà molts records, no? Quan això ho van desmantelar, els Altos Hornos del Mediterrani, pues nosaltres se clavàvem per ací a jugar, se pujàvem a la torre... Això eren els forns, no? Un forn, sí, que transformava els metalls en ferro o en acer, ja no me'n recorde. I tu te'n pujaves per Jo allà? em pujava a fer maldats. A fer maldats. Sí, com no. Com tots eren de fora, no necessitaven ni parlar valencià ningú perquè tots parlaven castellà. I jo no vaig a sentir parlar valencià
fins que no vaig anar d'excursió a Manises. Una excursió a Manises? Quants tenies ahir? Quan tenia 8 o 10 anys, me'n vaig anar a Manises. O sigui, que fins que no tenies 8 o 10 anys no havia sentit mai Jo parlar... no havia sentit parlar mai valencià. Nosaltres estàvem allí jugant i elles se van acostar ahí totes boniques de hola, i ens van parlar en valencià. I jo no havia sentit parlar valencià mai. I tot era, ¿qué has dicho? Nena, ¿qué has dicho? Y ellos tornaven a repetir-ho. No te entiendo. I elles tornaven fins que es van cansar i van dir, estes són xurres. Suposa que després ja, de més major, ja te'n vas a viure a València, no? Sí. I ja sents més gent parlant en valencià, Exacte, jo quan vaig no? eixir d'ací realment vaig començar a aprendre la llengua. I què és el que més et cridava l'atenció o que encara te la crida ara, des valencians Encara me la parlants? crida. Clar, jo en castellà no soc ben parlar i no dic tacos, no? Però en valencià em va fer molta gràcia que és que darrere de dos paraules la tercera és una paraulota, no? Estàs dient-me que són malparlats els valencians? Ho has dit tu, jo ho he suggerit. Estàs insinuant-ho, exacte. Quan vaig sentir la primera vegada con cagalló per sèquia, no m'ho podia creure, perquè la imatge és tan Però això increïble. no és una mala paraula, No, això. però està... És una expressió És una expressió. molt gràfica. El que em va sorprendre van ser sobretot les expressions. Dels actors que has conegut, quin és el més malparlat? Em poses en un compromís, No passa Eugeni. res, avant. Mira, per exemple, Alfred Picó, Per sempre exemple, deia, quina per dia? exemple, deia sanguango, Eres que a mi un sanguango. m'encantava, eres un sanguango. Qui més té la boca bruta? Home, li segueix així de molt a prop Albert Forner, Albert Forner. que té un caràcter impressionant, a mi m'encanta com a actor i com a persona. És molt apassionat i quan estàvem gravant i no li feia alguna cosa, no? S'agarrava allí i deia encaga en mi, com dient, això m'ha d'eixir o m'ha Una veu d'eixir. això que té. Perdoni, però és que no m'està ajudant en res. Ajudar, diu? En un món com este, ple d'egoistes? Això és fer l'idiota. Mirant-nos als ulls, Cristina. Sí, Els valencians, esta fama immerescuda que tenim d'escatològics... escatològics? De veres? Ho dius en sèrio? No ho som, veritat. No n'hi poc. No n'hi poc, no? No n'hi poc, mare meva. I ara, per acabar, Cristina demostrarà el seu orgull xurro cantant-nos i ballant-nos, així, mira que això té dificultat, que encara en cauré jo. Cap problema. Una cançoneta, és Una jota? Una jota xurra. Xurra. Endavant, per favor. Per a que vegeu que jo m'he integrat. Molt bé, ¿vale? ja tenim. Voluntat integradora. Els churros con son tan churros, els churros con son tan churros, al bressol li diuen candil, i a la finestra ventana, i al julivert perejil. Bravíssima! De paraulotes també ens n'heu enviat un bon grapat al Facebook, com Pere Joan de Castelló de la Plana, qui recorda un personatge mitològic com és Cagueme. Pilar de Murla ens parla del verb fotre, no en el sentit sexual que esteu pensant, sinó en el de molestar. També Jordi de Xert ens diu que, en pla despectiu, viure al camp és ser de mas. També que es viu als masos, ja m'agradaria a mi, ja. Per avui acabem. En el programa que ve parlarem de xiquets de bolquerets, així que aneu pensant parauletes. Fins ara!